La penya barcelonista Blaugrana Gavanenca va celebrar ahir el seu tradicional dinar de germanor. Enguany el dinar va comptar amb l'afegit dels èxits del primer equip i va servir per retre homenatge a icones del club com l'avi del Barça o exfutbolistes com Olivella o Martí Vergés. Al dinar no hi van faltar els socis de l'entitat i també els va voler acompanyar l'alcalde Joaquim Balsera. No va faltar ningú al dinar de germanor de la penya barcelonista Blaugrana Gavanenca, una trobada que enguany va servir per celebrar els 34 anys d'aquesta entitat de la ciutat i de retruc els èxits del Barça en el que portem d'any 2009. El dinar dels culers de Gavà va ser tota una festa on es va retre sobretot homenatge a l'equip del triplet. Primer de tot, molt content de poder estar aquí compartint amb els socis i aficionats del Barça i els membres de la penya doncs, aquest 34 aniversari, de que és molt important ja una penya amb 34 anys doncs, té molt de pes. I en quant a un segon, doncs sí, encantats d'aquest any, doncs, de que el triplet, la Supercopa d'Espanya, la Supercopa d'Europa, i aviam si podem acabar de posar el pastís a la cirereta en el pastís de que seria el campionat mundialet, no? L'avi del Barça, tot una icona del club, i exfutbolistes com Ferran Olivella o Martí Vergés van rebre l'homenatge de la penya Blaugrana Gavanenca, un homenatge sentit i emotiu del qual ha participat també l'Ajuntament de Gavà. L'any passat jo pronosticava també un any molt d'èxits i pronostico uns anys que ens venen de cara també de molts èxits, perquè aquest conjunt i aquest equip i aquesta base té corda per cara per molts, molts anys. I el Barça només ha d'haver-hi seny, és anar repostant aquestes fulles que van caient, perquè és llei de vida, i anar incorporant, i si surt un fitxatge important, fer-lo. I amb això crec que tenim corda per fer planta cara durant molts anys. Una entitat que moltes vegades hem comentat, vinculada al món de l'esport, però que és molt especial, perquè no fan activitat esportiva. Té la seva vinculació històrica amb un equip de futbol, jo diria més equip de futbol, el hockey, de handball, de bàsquet, diguéssim, de les diferents seccions. Però és un col·lectiu d'homes i dones, de persones vinculades a moltes entitats i a molts col·lectius de ciutat. La festa de germanor de la penya barcelonista Blaugrana de Gavà va acabar amb música i ball, com no podria ser d'una altra manera, per celebrar tota una temporada d'èxits.